estem davant la presentació del cartell del, sens dubte, un dels millors festivals que es fa a Espanya, per no dir el millor, i un dels millors que es fa a Europa. El nostre club és considerat un dels millors clubs del món i, sens dubte, el millor equip de show de la història. Són dos pocs clubs on tots els esportistes són formats a la casa i el festival és un bon moment per veure tota l'evolució que fan les patinadores. Per les més petites serà la primera vegada que sortiran a fer el ball, esperem amb una grada ben plena, a fer un ball que amb tanta il·lusió han preparat. De ben segur aquest dia no l'oblidaran mai. De ben segur que serà el primer pas per ser unes grans campiones. Buscar la música, dissenyar els vestits, muntar la coreografia i, a més, cada any ens dissenya el cartell del festival. Un geni, el millor del món, Ricard Colliol. Que, bueno, aquest festival en realitat sempre ha sigut, va començar seguint, diguem, una miqueta un final de festa, vull dir, era una miqueta, doncs, el resultat del treball que havíem fet durant, doncs, tot un any, doncs, ho resumíem, doncs, amb aquesta exhibició que a poc s'ha anat convertint realment en un esdeveniment que penso que, bueno, que sona una miqueta més lluny, que ja no pas, no és una cosa només purament d'aquí d'Olot, i sinó que ha anat una mica més enllà i s'ha convertit realment en un referent del món del patinatge artístic. Bueno, aquest any, com ja fa molts anys, degut a l'afluència de públic que tenim al festival, fem dos festivals, un a 5:45 de la tarda i l'altre a 9:15 del vespre. La venda d'entrades aquest any la fem a Can Trinxeria i serà cada dia de 10:00 del matí a 14:00 i de 17:00 a 19:00 de la tarda. Llavors, en el festival, bueno, com ha dit en Ricard, ballen totes les nenes del club, des de la més petita a la més gran. Llavors hi ha 4 balls de les nenes petites, més els 4 balls de, com si haguessin de grup de xou, que hi ha el de promoció, els juvenils, el grup B i el grup A. Que el grup A farà el ball que l'any passat va quedar subcampió del món a Nova Zelanda, que és Alter Ego, i el ball No hi ha res impossible, que aquest any va quedar campió d'Europa. Llavors tenim aquest any com a convidats especials una parella d'italians que són en Patrick Benerucci i la Francesca Colombo, i llavors tenim un quartet també de noies italianes que han quedat subcampiones d'Europa, que és el grup que es diu Celebrity, també d'Itàlia. I llavors també tenim les actuacions d'alguns individuals i la parella de, que és la Sara May i l'Artur Balaguer, que són la nostra parella del club. La venda d'entrades és a Can Trinxeria i comença aquest dijous, dia 16, a les 10 del matí, de 10 a 2 i de 5 a 7 de la tarda, cada dia de dilluns a divendres. Que la gent no es posi nerviosa, que mai ningú s'ha quedat sense veure el festival. Eh? Al moment la gent li sembla que no hi haurà lloc per tothom, però mai ningú s'ha quedat sense veure el festival, vull dir que hi ha lloc per tothom. El preu, sí, són 10 euros anticipades i 12 euros la gent que la vulgui comprar el mateix dia del festival. Bé, jo com a regidora d'Esports i en nom de l'Ajuntament d'Olot vull agrair al Club Patinatge Artístic Olot la tasca que està fent, una tasca molt important a la ciutat i com a club, que és un club que està molt actiu. I aquest festival que ens fan cada any, que és un festival que no té paraules gairebé per descriure's, perquè ens omple d'il·lusió tots els olotins i dona l'oportunitat a totes aquelles persones, famílies, que no tenen tanta sort com alguns, que podem seguir les patinadores del show gran i a més, tota l'altra dona un ventall de tot el que s'està fent durant l'any i dona l'oportunitat de poder conèixer des dels grups més petits fins al show A, que segurament és el que és més reconegut. Res més, torno a donar les gràcies i que per molt de temps puguin continuar fent aquest festival.